Gràcies, senyor diputat. A continuació és el torn de la diputada Natàlia Sánchez pel subgrup de la CUP Crida Constituent. Bé, bon dia a tots i a totes. Primer de tot, també sumar-me a les felicitacions i als agraïments per les persones, diputades, personal de la casa, per la feina feta també al sector. Saben bé que el subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent no hem participat del procediment d'aquesta proposició de llei, malgrat n'hem reivindicat en el passat el seu tràmit parlamentari. De fet, la passada legislatura em van presentar fins a dues vegades les peticions perquè es tramités. Tanmateix, les energies del nostre grup, subgrup parlamentari les hem de focalitzar en una priorització. Això no vol dir, que quedi molt clar, que no sigui important. De fet, 35 anys sense cap llei ni cap instrument que preservi el sòl i els espais agraris, 35 anys després, considerem que és un pas important i un pas positiu, especialment per donar resposta a les necessitats del sector. Nosaltres creiem que era important aquesta tramitació de llei per parlar de sobirania alimentària, que des de la nostra perspectiva es basa en la producció agroecològica local, accés a la terra de manera justa i equilibrada, control sobre les llavors i, per tant, lluita contra els transgènics, el dret a la pagesia a produir aliments de qualitat, producció de proximitat a preus justos, tant per al pagès com per a l'usuari. Per tant, nosaltres creiem que calia aprofitar aquest procediment per fer una autèntica reforma agrària. Tanmateix, no ha estat del tot així, però bé, creiem que sí que és un bon pas. Nosaltres, dit això, considerem que no havem participat de tot el procediment. És coherent que no participem de la votació i, per tant, que la tramitació, que la culminació d'aquesta tramitació sigui positiva amb els consensos que s'han generat. Dit això, aprofitaré el temps que queda per posar i denunciar aquí al Parlament de Catalunya uns fets que no poden passar desapercebuts. Ara mateix, la màfia de Desokupa està una vegada més col·laborant amb els Mossos d'Esquadra al barri de Sants de Barcelona, concretament al carrer Iagarre. La màfia de Desokupa avui ha entrat de forma il·legal, sense cap denúncia, sense cap ordre judicial, pel terrat a un pis on hi viuen 6 famílies, una de les habitants d'aquests pisos, embarassada. Han entrat de forma il·legal i els Mossos, què han fet? Una vegada més, han mostrat l'estreta col·laboració amb una màfia que s'ha demostrat que està formada per expolicies, paramilitars, ultres. S'ha demostrat que Desokupa té uns lligams profunds amb grupuscles de l'extrema dreta i del crim organitzat. Un gerent impulsor, Daniel Esteve, que ha amenaçat públicament a la diputada Maria Sirvent, que per cert, Maria Sirvent avui no està aquí mateix al Parlament perquè està conjuntament amb el Moviment Popular de Defensa de l'Habitatge de Sants, amb el grup d'habitatge de Sants, defensant a les veïnes que es troben confinades en aquest pis que, insistim, han entrat sense ordre judicial, se'ls ha extorsionat per treure'ls-hi les claus, sense ordre judicial, i 6 famílies, 6 menors d'edat i una dona embarassada. I nosaltres aprofitem aquest espai per tornar-ho a denunciar. El senyor Buch ens deia, a fruit d'una pregunta de la diputada Maria Sirvent, que mentíem, que no hi havia col·laboració amb Mossos d'Esquadra. Avui Mossos d'Esquadra ha enviat a diverses persones a l'hospital. Una d'elles ha acabat havent de descartar una hemorràgia cranial, que esperem que no sigui així, perquè quan ha arribat la Brimo davant d'aquesta situació ha tret les porres extensibles i sense previ avís ha començat a carregar contra les veïnes que defensaven amb el seu cap, amb el seu cor i a les veïnes. Nosaltres ens preguntem, la col·laboració orgànica amb Mossos d'Esquadra ja és definitiva? Desokupa és una nova unitat dels Mossos d'Esquadra? Per què està Mossos d'Esquadra ara mateix identificant a les veïnes i no protegint el dret a l'habitatge de les persones i famílies que hi viuen? Per què no estan preocupant-se
pel fet que hi hagi una màfia entrant a edificis sense ordre judicial? És gravíssima la situació, una greu col·laboració orgànica en nom de l'especulació immobiliària, una vulneració brutal de drets. Insistim, ens agradaria que hi hagués el senyor Buch aquí i que aprofités les al·lusions directes que li estem fent per donar explicacions en seu parlamentària sobre la situació gravíssima que s'està vivint avui a Barcelona una vegada més. Gràcies. Gràcies, senyora diputada.